Bé, una altra idea. Què es pot llegir en cada quadret de la taula periòdica? Què es pot llegir en cada quadret de la taula periòdica? Mireu, aquesta d'aquí és una mica complicada, no? Perquè té un munt d'informació, eh? Anem a agafar una altra que he preparat del nostre llibre de text, que és aquesta d'aquí, on hi ha les dades més importants que podem llegir a la taula, a un quadret, a un dels elements de la taula periòdica. Oi va! Què fa aquí? La reina Elisabet I, canvio. Bé, esperant que no torni a haver una altra aparició real, tenim aquí aquest quadret que corresponent a l'hidrogen, que és molt més simple del que hem vist abans. Bueno, el més important és que aquí podem llegir el símbol de l'element. Podem llegir el símbol de l'element. L'hidrogen té com a símbol la lletra H majúscula, vale? Molt bé. També podem llegir aquí el nombre atòmic, eh? El nombre atòmic. El nombre atòmic de l'hidrogen, com hem vist, és el 1. Té un protó al seu nucli. I també una altra dada interessant és que habitualment, sempre diguem-ne, el que dona aquest quadret és la massa atòmica. La massa atòmica, és a dir, la massa de l'àtom. Quant pesa l'àtom? No t'ho dona en grams ni en quilograms, t'ho dona en unitats de massa atòmica. Eh? L'hidrogen té una massa atòmica de 1,008 unitats de massa atòmica. Unitats de massa atòmica, aquest és el seu nom. El nom de la unitat és unitat de massa atòmica i el seu símbol és una U minúscula. Per tant, al quadret tenim el símbol de l'element, el nombre atòmic, nombre de protons del nucli, el nom de l'element, hidrogen, i la massa atòmica en unitats de massa atòmica, U, vale? Aquesta és la informació més important que hem d'identificar. Si anem a taules periòdiques més complicades com aquesta, doncs tenim un munt d'informació, eh? Estats d'oxidació, densitat, punt de fusió, bueno, un munt d'informació que ara per ara, a nivell de l'ESO, no ens interessa. Però encara hi ha més informació. Aquest color groc d'aquí no és perquè faci bonic i combini bé amb el vermell de la H, no. Aquest color d'aquí ens indica que l'hidrogen és un no metall. En la taula periòdica del nostre llibre, si el color de fons és blau, és un metall. Si el color de fons és verd, és un semimetall. Si és groc, com l'hidrogen, és un no metall. I si és rosa, que bonic, és un gas noble, vale? El color del fons ens indica si és metall, no metall, semimetall o gas noble. I el color vermell de la lletra, doncs el color vermell de la lletra ens indica el seu estat, sòlid, líquid o gas, a condicions ambient, eh? Pressió en una atmosfera, temperatura uns 30 graus centígrads. Si és de color vermell, estem parlant de que és un gas, l'hidrogen és un gas. Si és de color blau, la lletra és un líquid, hi ha molt pocs líquids a la taula periòdica. Si és negre, és sòlid, que és el que més hi ha a la taula periòdica, ho veurem. I si és verd, doncs si és verd ens indica que és sintètic. Sintètic vol dir que és un element que no hem trobat a la natura, que és un element que ha fabricat l'home. Quanta informació, no? Per tant, l'hidrogen és un no metall gasós. Fixa't, quin munt d'informació trobem en cada quadre de la taula periòdica, eh? Mireu, aquesta és la taula periòdica del nostre llibre de text, eh? La majoria, eh, són blaus. Blaus que vol dir que són metalls. Aquí en verd els semimetalls, groc els no metalls, i aquí els gasos nobles, eh? Mirem, doncs mira, que quasi tots són negres, per tant són sòlids. El mercuri del qual parlàvem abans surt en blau. No sé si ho veieu aquí, que està en blau, eh? Sí? Doncs el mercuri és un líquid a temperatura i pressió ambient. I aquí tenim els verds, que són sintètics fabricats per l'home. Doncs bé, ja hem après la quantitat d'informació que podem extreure en cada quadret, en cada element de la taula periòdica. Una altra cosa important. Com s'anomenen els símbols? Eh?
aquest és el potassi i aquest és el calci. Pues la gent acostuma a dir K. Quin és el símbol del calci? K, mal dit. El símbol del calci és CA, CA o CA, eh? No podem pronunciar K perquè aleshores pues, ens confonem amb aquest, que sí que es pronuncia K perquè és la lletra K. Per tant, el símbol del potassi és K, el del calci és CA, eh? El del sodi no és Na. Què va ser Na? És Na. I el del magnesi, Mg. I el del ferro, que tothom ho diu, Fe, no és Fe. És Fe. Fe. Perquè hi ha un compost, que és l'òxid de ferro, eh? L'òxid de ferro 2, que el seu, la seva fórmula seria Feo. I queda molt feo dir això. Se diu Feo. Que us ha quedat clar? Per pronunciar el símbol dels elements hem de dir les dues lletres. Així si et pregunta el profe, quin és el símbol de l'alumini? No pots dir al, ala. El símbol de l'alumini és AL. El del carboni, C. El del bor, B. Eh? El del gali, GA. Així és com s'ha de pronunciar, eh? No ho oblideu. Per cert, quan un element s'escriu amb dues lletres, la primera sempre l'escriurem amb majúscula i la segona amb minúscula. Per exemple, el símbol del calci és CA, la C anirà en majúscula i la A en minúscula. Per tant, una altra idea. Quan veieu aquests colors tan bonics de la taula periòdica, eh, en cada taula fan diferents colors i fins i tot hi ha algunes que no tenen color, eh, ho indiquen d'una altra manera. Bueno, aquí tenen aquesta línia, veieu aquesta línia... de color blau, eh? De color vermell, etc. Eh? Bueno, així és més xulo, no? Com la tenim al nostre llibre. Doncs bé, quan veieu aquests colors heu de saber que ens parlen, com diem, del caràcter metàl·lic o no metàl·lic. Els blaus són metalls, els grocs són no metalls, aquests d'aquí, verds, que van en diagonal, són semimetalls, semimetalls o metaloides, és a dir, que tenen propietats entre els metalls i els no metalls, i aquests d'aquí són gasos nobles, que no són ni metalls ni no metalls, són gasos nobles. Bueno, no hem parlat d'aquests d'aquí, eh? Aquests d'aquí són els elements de transició interna, que ja parlarem més endavant. I per què estan aquí, despenjats? Bueno, doncs tots aquests van aquí. Eh? Què és això? Què vols dir? Ja ho explicarem més endavant, vale? És com si jo tallés i fiqués així aquests elements tots aquí, que quedaria molt llarg. Per això els fiquem en una altra banda. Bueno, doncs ja veieu que en la taula periòdica el que dominen són els metalls. La majoria dels 118 elements que coneixem de l'univers són metalls. Alguns molt coneguts, com a plata, Ag, l'or... Au, oh, són metalls, el coure és un metall de tota la vida, el ferro, eh? Metalls, això està clar, però segurament no us sonaria tant que el liti, eh? El sodi, el magnesi, el calci dels vostres ossos, el potassi, també són metalls. Això són metalls? Sí, són metalls. Són metalls, i a més, molt metalls. Per tant, a la taula periòdica, sobretot, dominen els metalls. I si ens fixem en el color dels símbols, la majoria dels elements de la taula periòdica són sòlids, perquè les lletres estan de color negre. Ja mireu en aquesta cantonada, en vermell, veieu aquesta cantonada? Nitrogen, oxigen, fluor, clor, aquests són vermells, són gasos. I aquests d'aquí, en vermell, són gasos. Per tant, hi ha alguns gasos, molt poquets. Ei, i l'hidrogen, que és una mica friqui, no sabem què fa aquí. Però és un gas, com tothom sap, el gas hidrogen, eh? Molt inflamable. I hi ha uns poquets, eh? Uns poquets líquids, el mercuri, de vegades posen el brom, vale? Hi ha uns poquets líquids, eh? Molt poquets. Per tant, dominen metalls i sòlids, sobretot, a la taula periòdica, és a dir, a la majoria d'elements que hi ha a l'univers, però atenció, això són en condicions
atmosfèriques, és a dir, a pressió una atmosfera i a temperatura aproximadament uns 30-25 graus. Vale? En aquestes condicions la majoria són sòlids. Mm? El gali, que el fiquen aquí, és molt xulo, el gali, que el fiquen aquí blau, per tant líquid, és un metall que si te'l fiques a la mà, prrr, es fon, es fa líquid. Mm? Molt interessant. Mireu aquesta altra distribució de colors. Evidentment, representa una altra cosa, una altra propietat diferent a lo de metalls i no metalls i semimetalls o metaloides. Mireu, una altra forma de fer grans agrupacions a la taula periòdica és aquesta. Heu de conèixer aquests noms. Aquests, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 grups llargs, grups, recordeu que era el vertical, les columnes, aquests 10 grups llargs que estan en taronja se'ls anomena elements representatius. Elements representatius, vale? I també tenim 10 grups curts, són més curtets, veritat? Curts. 10 grups curts de color blau, que en aquest cas, a aquesta agrupació d'elements d'aquí, se li anomena elements de transició. Elements de transició. I aquesta agrupació d'elements de color violeta que hi ha a baix, se'ls anomena elements de transició interna o terres rares. Terres rares o elements de transició interna. Aquesta distribució d'elements de la taula periòdica també l'heu de conèixer. Heu de saber què són els elements representatius, els elements de transició i els elements de transició interna. Mireu, hem dit que cada grup, cada columna vertical, són elements d'una mateixa família que tenen propietats semblants. Doncs bé, tots els grups tenen un nom, sí? Tenen una família, la meva família és la família Faro. I els elements del primer grup, liti, sodi, potassi, rubidi, cesi i franci, se li anomena el grup dels alcalins. El grup dels alcalins. Al costat, beril·li, magnesi, canci, estronci, bari i radi són els alcalinoterris. No sé si ho veieu aquí perquè ho podeu escriure bé. Alcalinoterris, alcalins, liti, sodi, potassi, etc. Alcalinoterris, beril·li, magnesi, calci, etc. Vale? Alcalins, alcalinoterris, grup 1, grup 2. No ens aprendem els altres, ja sabeu que aquests són els metalls de transició. Però sí que jo crec que heu de conèixer el grup del final, el grup 18, que són, aquí estan en gris, els gasos nobles. Gasos nobles. Heli, neó, argó, criptó, xenó, radó. I el 118. Recentment descobert, per cert. I al costat dels gasos nobles tenim el grup 17, fluor, clor, brom, iodi, estat, i aquest d'aquí, sabeu com es diu? Tenés. Però són elements aquests que s'han descobert fa poc. Quan jo estudiava química no s'havien descobert encara. Bueno, fluor, clor, brom, iode, estat i tenés, el 117, és el grup molt important dels halògens, halògens. Els grups antics més coneguts de propietats semblants eren els alcalins i els halògens que li van servir a Mendeleev per començar a intuir que havia una repetició periòdica cada 7 elements. Repassem. Alcalins, grup 1. Alcalinoterris, grup 2. Halògens, grup 17. I gasos nobles, grup 18. Bueno, doncs aquest nom són 4, doncs els aprenem, vale? Perquè tenen una certa importància a la química. Hem dit que a la taula periòdica hi ha 118 elements. Cal saber-se'ls tots, la pregunta que fan els alumnes. Profe, ¿nos tenemos que aprender la taula periòdica? No, clar que no, jo tampoc me la sé. Però sí que està bé conèixer alguns elements importants. Per exemple, d'aquests 118 elements... Molt bé, i dels 118 elements que composen la taula periòdica,
Quants formen un ésser viu? Un ésser humà com tu o com jo, un elefant, una mosca o fins i tot un bacteri. Doncs bé, dels 118 elements hi ha uns 70 elements, 70, que són els que composen els éssers vius. Se'ls anomena elements bioquímics o bioelements. Hi ha una frase que sempre dic i que els meus alumnes se'n recorden, suposo perquè els fa gràcia. La paraula és... Chomsp. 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 Sí, senyor. El 96% de la proporció de la matèria viva és carboni, hidrogen, oxigen, nitrogen, sofre i fòsfor. Chomps. Bàsicament, som chomps. El carboni és l'àtom que forma l'esquelet, sobre el qual s'afegeixen els altres àtoms per donar les molècules de la vida. Un robot en una pel·lícula deia, quan va veure un ésser humà, és una unitat de carboni. Després tenim l'hidrogen i l'oxigen, clar, perquè són els components de l'aigua, H2O, H2O, són els elements més importants i dels altres no parlarem per no fer molt llarg aquest vídeo. Bàsicament són chomps. El 96% de la proporció del nostre cos són aquests d'aquí. Un 3,3% són aquests altres elements d'aquí. 96 més 3,3%, quasi tenim el 100%. I la resta són el que es denomina oligoelements. Els oligoelements estan presents en petites quantitats, però tenen grans funcions. Constitueixen menys del 0,2%, però sense ells tindrien greus problemes de salut. Per exemple, tenim el ferro, que tots sabem que una falta de ferro provoca anèmia. El iode, sense el qual tindrien problemes hormonals. Els oligoelements. Per això hem de menjar de totes les famílies d'aliments, fruites, peix, verdures, fruits secs, etc. Perquè cadascun d'aquests aliments ens aporta una petita quantitat d'alguns d'aquests oligoelements, que són molt petites quantitats, però sense aquesta petita quantitat tindrien greus problemes de salut. Mireu, en aquesta taula periòdica els tenim, els bioelements. Aquí tenim chomsp. Què ho veieu? Chomsp, Aquí, chomsp. Després tenim els bioelements secundaris, que estan aquí en color rosa. Formen un 3,3% del nostre cos. I després, en blau, els oligoelements. I el nostre univers, de què està fet el nostre univers? Doncs mireu, el nostre univers, el 75%, 3/4 parts, estan fetes de hidrogen, l'àtom més simple de la taula periòdica, hidrogen, el primer que es va formar amb el Big Bang. Pràcticament la quarta part és heli, heli, el segon àtom de la taula periòdica, heli, amb el que es fan els globus d'heli. I una quantitat molt petita del nostre univers són tota la resta dels àtoms de la taula periòdica. El nostre Sol, bàsicament, és hidrogen convertint-se en heli. L'hidrogen és el combustible dels grans estels, com el nostre Sol i altres encara més grans. I quin és l'element més abundant al nostre planeta, a la nostra Terra? Doncs l'element més abundant és... el d'aquesta clau, el ferro. El ferro és l'element més abundant. El que passa és que la gran part del ferro del nostre planeta es concentra a l'interior de la Terra. És el responsable del nostre camp magnètic. El ferro és l'element més abundant del nostre planeta, però sobretot es concentra a l'interior. I a l'escorça, a la part on vivim nosaltres, aquí, al damunt de tot, a l'escorça, l'element més abundant és l'oxigen, seguit pel silici. L'oxigen és normal perquè a l'atmosfera hi ha molt oxigen que oxida els elements que hi ha a la superfície de la Terra, forma els òxids. Per tant, l'oxigen és l'element més abundant
junt amb el silici. De fet, la sorra de la platja és òxid de silici. Repassem. Quins són els elements que formen una serviu? Pues chonsp, més uns altres elements en menor proporció fins a 70. Quins són els elements que formen el nostre univers? Doncs, sobretot, hidrogen i heli. Hidrogen i heli són els elements més abundants a tot l'univers. I, per últim, a la nostra Terra, quins són els elements més abundants? Doncs el ferro, sobretot a l'interior de la Terra, i a l'escorça, a la part més exterior, l'oxigen i el silici. També magnesi i altres elements. I dels 118 elements de la taula periòdica, quan s'ha trobat l'home al planeta, a la Terra, els anomenats elements naturals? Doncs aproximadament uns 90. I la resta els ha fabricat l'home a laboratori. Són aquests que apareixen en verd, a la nostra taula periòdica. Aquests són fabricats per l'home. I la resta, aproximadament uns 90, són elements naturals que hem trobat a la Terra. No vull acabar aquest vídeo de la taula periòdica sense parlar una mica de la periodicitat, de les propietats dels diferents elements. Això vol dir que cada cert nombre d'elements es tornen a repetir les propietats dels elements. Aquesta va ser la pista que va seguir Mendeleev per elaborar la primera taula periòdica. ¿Vale? Què vol dir això? Vol dir que cada... Mendeleev es va donar compte que cada 7 àtoms tornaven a repetir-se les propietats. Quines propietats? Bueno, bàsicament les reaccions químiques que fan, el tipus de compostos que formen, etc. La densitat. Bueno, ell veia que liti, berili, bor, carboni, nitrogen, oxigen, fluor, el següent que venia era el sodi, ell no coneixia els gasos nobles, el sodi tornava a ser molt semblant al liti. Magnesi, alumini, silici, fòsfor, sofre, clor. El clor tornava a ser molt similar al fluor i el següent, el potassi, era molt similar al liti i al sodi. Aquesta va ser la pista per ordenar periòdicament els elements. Bueno, les propietats ja us he dit que eren propietats químiques, propietats del tipus de reacció, del tipus de compostos que formen, etc. Però mira, també, per exemple, si parlem de la grandària, del tamany, veiem que aquí tenim liti, berili, el segon període. Veiem que els tamanys va al llarg d'un període, decreixent, fent-se més petit, i quan arribes al plic, següent element, torna a créixer i va decreixent al llarg del període. O sigui que veiem com els tamanys també segueixen un patró de repetició, una llei periòdica. Molt bé. També al llarg d'un grup veiem que les propietats dels elements evolucionen. Són semblants, però evolucionen. Per exemple, és molt espectacular veure la reacció dels alcalins, el liti, el sodi, el potassi i el rubidi, amb l'aigua. Són molt reactius, però a mesura que avancen cap avall, la reactivitat augmenta, com podem veure en un vídeo molt espectacular que us intentaré mostrar. There are 6 alkaline metals: lithium, sodium, potassium, rubidium. Hi ha 6 metalls alcalins. They're all soft metals which can be cut with a knife. Tots són metalls tous que poden ser tallats amb un ganivet. En l'aire es succiden de seguida i veiem com es forma una capa damunt de la capa metàl·lica amb la seva característica brillantor metàl·lica. Ràpidament es cobreix d'aquesta capa d'òxid i deixem de veure la brillantor metàl·lica. El sodi el guardem en oli perquè no reaccioni amb l'aire. Una altra vegada, quan el tallem, veiem la brillantor metàl·lica que ràpidament es cobreix d'una capa. El potassi és el següent metall alcalí, que en aquest cas veiem, a mesura que avancem cap avall en el grup, que la reacció és encara més ràpida i quasi no podem veure la brillantor típica del metall. Anem a veure una altra reacció dels metalls alcalins amb l'aigua. Comencem amb el liti. El metall flota i reacciona amb l'aigua donant hidrogen.
sodium. All the poor...